El que va passar, on treballava jo, és que van tenir moltes baixes també a l'equip mèdic de la residència i per sort, no pertanyíem al grup Atlàntida i ens va enviar un metge i dues infermeres, d'un dia per l'altre, i ens va ajudar moltíssim. Sempre que demanàvem proves ens donava les proves el dia següent i a qui volíem nosaltres per fer una citorització o per veure si negativitzava aquest resident o el personal mateix per tornar a la feina, i això ens va ajudar moltíssim. Pots sectoritzar com vols, pots sectoritzar i estar segur de que aquesta persona és positiva o negativa i et dona més seguretat. I també al familiar, quan et contacta, que tens la informació que és veraz, que és veritat, es donava una comunicació tots els dies i una actualització del que passava a la residència, si tenien proves que ens deia la Generalitat i si hi havia qualsevol novetat. Jo vaig sortir positiu al PCR que m'ha fet que el va posar el grup Atlàntida i vaig tenir que anar cap a casa. El que vaig fer és portar-me tota la feina administrativa, vaig parlar amb les coordinadores d'allí, donar-me a mi la feina administrativa, ja que no puc estar allí, a la residència, doncs puc ajudar des de casa. Jo treballava molt a la residència, però crec que a casa encara més, perquè no desconnectes mai.